Oli, benvinguts al meu canal. Jo sóc Àurea i en el vídeo d'avui us porto aquest maquillatge que porto avui. Pel que he anat veient, doncs crec que serà tendència aquest estiu portar looks, maquillatges en tons blaus, amb els ulls en blau. A mi és una cosa que m'agrada, és una cosa que he portat molt pel dia a dia, així que he trobat la manera de fer un look, un maquillatge per diari en blau, que sí que és una mica vistós, sí que és una mica, doncs, poc discret, diguem-ho així, però que a mi, personalment, pel dia a dia el trobo bastant portable, la veritat. No sé cadascú què opinarà, però bé. Així que, bueno, si voleu saber com l'he fet, us deixo amb el vídeo. Abans de començar, deixar clar, jo no sóc maquilladora, ni professional ni no professional. Tot el que us ensenyo, tot el que faig, són coses que he anat aprenent al llarg dels anys, prova error, i que em sentava a mi, que he anat trobant que em sentava bé a mi personalment. Així que si no és perfecte, si faig algun error, que probablement en faci molts, doncs això, tenim en compte que no sóc maquilladora. Començo amb una prebase, serveixen tant perquè les ombres aguantin més estona com perquè el color sigui més intens. Jo estic acabant aquesta, és del Mercadona, fa la seva funció. N'hi ha de més bones, la veritat. I poso una petita goteta a la parpella, tant la mòbil com la fixa. I una mica també per la de sota, doncs, si delineo una miqueta la part de baix, doncs que faci també la funció. Començo fent una base, llavors amb la paleta, aquesta és de Makeup Revolution, és la Redemption Palette Iconic Elements, és aquesta d'aquí. Són tot colors neutres, des d'un marró, un beix molt claret fins a negre, totes les gammes de marró, i un pinzell de punta molt suelta. Agafo el més claret de tots i el poso per tota la parpella fixa. Seguidament agafo un color més fosc, aquest d'aquí, i amb el mateix pinzell el poso més concentrat a la zona de la banana. I per acabar amb un color més fosc, amb aquest d'aquí, i un pinzell com el d'abans, però més finet, com veieu, i més rígid. I aquest cop sí, el concentro molt sense difuminar gaire, o sigui, difuminant just en el lloc, tot aquí la zona més del plec com a tal. Amb això hauríem creat la transició. I hi ha el que seria el color blau com a tal, doncs de la mateixa marca, de Makeup Revolution. Aquest és el Redemption Palette Mermaids vs Unicorns, i són tot colors blaus i liles i verdosos i, bueno, sí, colors sirena més que unicornis. Jo els veig colors més aviat sirenes. Podria agafar aquest d'aquí i quedaria molt vistós, però agafaré just aquest del costat, que és una mica més discret, i amb un pinzell d'aquests d'aplicar ombres. Aquest és d'ombra de poni de Mercadona, sobretot sempre tenint l'accés, i l'apliquem a tocs. Jo sempre començo per la zona més pròxima a les pestanyes i vaig pujant. I centrant-nos només en la parpella mòbil, que era la zona que no havíem maquillat abans. I per últim, amb aquesta ombra d'aquí i un pinzell ben finet, acabem de donar un toc de llum just al llagrimal. I amb aquest color més fosc de tots, i un pinzell així una miqueta fi, millor si és de delinear, però és que ara mateix no en tinc cap, i delineem lleugerament les pestanyes inferiors.
Podríem també delinear les pestanyes superiors o amb algun blau o inclús amb negre perquè quedés més intens. Jo la veritat no ho faré. Sí que delinearé la línia de pestanyes interior amb un llapis negre, aquest és de Cynthia Rowley, i amb cuidado. Sembla que no, però intensifica més les pestanyes, sembla que en tinguem més. La línia d'aigua inferior la podríem fer doncs igual, amb el mateix llapis negre. A mi m'agrada a vegades fer-la amb un llapis gris, queda intens però no tant. Però com que vull fer un maquillatge més de diari, ho delinearé amb un color més nude. És d'una col·lecció de Kiko i el que fa és obrir la mirada. Veieu? Dona un toc més de llum a la mirada. Següent pas, arrissar les pestanyes. I com a màscara de pestanyes podríem posar una màscara de pestanyes normal negra, aquesta és la de Real de Benefit, però a mi m'agrada que ja que això m'acaba de donar així un look més alegre o més diferent. Així que posaré aquesta de L'Oreal, la Miss Baby Roll, en color blau. Blau índigo, en diuen. La diferència es nota que és una màscara blava, vull dir, no és d'aquelles que segons com li doni la llum sembla que no. Es nota que és una màscara blava, però la veritat és que a mi m'agrada molt com queda i només em poso a les pestanyes superiors, això sí. M'encanta aquesta màscara, la veritat que és molt xula, sobretot a l'estiu, inclús amb la parpella més o menys neta, amb uns colors molt nude, i aquesta màscara es nota moltíssim. La veritat és que des que la tinc l'he fet servir moltíssim. Ja quedarien les celles, que jo l'utilitzi molt per diari, és bastant recarregat, així que les celles procuro no carregar-les massa i utilitzo aquest llapis d'aquí, és de Kiko, és el Precision Brow Pencil en el to 02 i res, simplement tapar les 4 calbes, tapar les calvetes que tinc a les celles. Tinc molt poques celles de forma natural. I amb el pinzellet que porta incorporat les pentino una miqueta. Les podríem acabar de fixar amb algun gel transparent o així, però jo ara mateix les deixaré així, avui no les fixaré. Em vaig a fer la pell, això sí, en aquests casos primer faig els ulls i després faig la pell, perquè si cau algun tipus de pigment a la zona de la ullera, doncs poder-la netejar i no haver de netejar per sobre del corrector o de la base o del que haguem posat, que és més pesat i més tediós. Com veieu, sí és un look una mica carregat, una mica poc discret, diguem-ho així, però sí que és veritat que és un look que jo he utilitzat per els dies de cada dia per anar a treballar, o sigui, per mi, per un look de diari, una mica recarregadet, però la veritat un look de diari pot ser perfectament també un look per sortir de festa o per, no sé, per un diumenge que ens sentim inspirats. Pels llavis, en aquests casos, acostumo a optar per una opció més nude, més discreta, diguem-ho així. Simplement m'he perfilat els llavis amb aquest llapis d'aquí, és de Kiko, i com veieu és un color bastant natural. És un color llavi una miqueta pujat i per sobre m'he posat gloss, que és aquest rosa d'aquí de Sephora. Això perquè és una opció per mi tirant a diària. Podria posar-hi perfectament un color més pujat o deixar encara un color més nude o sense color, simplement amb un gloss transparent per donar una mica de brillantor, també et podria quedar bé. Això ja també a gustos de cadascú del que vulgui. Bé, i fins aquí el vídeo d'avui. Espero que us hagi agradat. Si és així, doneu-li m'agrada, subscriviu-vos al botó vermell que hi ha aquí baix i deixeu-me a baix a comentaris què us ha semblat aquest look.
Si també l'utilitzaríeu per un dia de cada dia o el deixaríeu més per un dia de festa. Això, com dic, cadascú, però m'agradarà saber-ho. I jo us deixo fins al pròxim vídeo. Adeu!